A l'app Vinaròs, tota la informació de Vinaròs al teu abast amb funcionalitats específiques per a turistes o ciutadans. Gestiona incidències. Demana cita prèvia o fes tràmits electrònics. Consulta el transport públic, aparcaments o avisos de mobilitat. Coneix els nostres punts d'interès, audioguies i l'agenda municipal. Això i més des de l'app Vinaròs. Descarrega-la ara.